al laboratori de nefropaties de l'IMIM i ara us ensenyarem com fem una PCR. El David està preparant els reactius per fer una PCR, que és la reacció en cadena de la polimerasa i que ens serveix per amplificar el material genètic d'una mostra i poder-lo detectar la presència de la mostra mitjançant el gel. Ara la barreja de tots els reactius es repartirà en tots els tubs per poder amplificar les mostres que ens interessen. És important que cada tub tingui la seva mostra, però que també utilitzem un tub on no hi hagi mostra, sinó que hi hagi aigua. D'aquesta manera controlarem que la reacció s'ha donat com cal. Ara, aquests tubs els tancarem i els portarem cap al termociclador, que és l'aparell on es durà a terme la PCR, gràcies a que ens permet mantenir temperatures molt elevades. Un cop col·loquem els tubs, seleccionem el programa d'interès. Ara polimeritzarem el gel d'agarosa barrejant agarosa amb TAE i ho escalfarem al microones fins que es dissolgui. L'agarosa polimeritzar primer l'hem d'escalfar al microones. Ara que ja bull, la traiem i s'haurà diluït en el líquid on l'hem barrejat. Ens en anem en el motlle que ja tenim preparat i aboquem la barreja a sobre. I ara hi posem el que en diem una pinta, perquè és on es faran els petits espais on després podrem posar les mostres que sortiran de la màquina de la PCR. Doncs aquest és el nostre despatx i aquí és on analitzem els resultats de les PCRs. Anem a veure què tal ens ha sortit. Doncs aquest és el resultat de la nostra PCR. Aquí tenim el resultat de les nostres 5 mostres que havíem d'analitzar, més el resultat del blanc, que és el control negatiu. Aquí hem posat un patró per saber a quina alçada hem amplificat les nostres mostres i veiem que la mateixa amplificació es dona tant en la mostra que no hauria d'amplificar com en totes les altres. Ostres, no ens ha sortit la PCR! L'hem de tornar a repetir. Apa, som-hi!